apuntes a un tema molt interessant, no? Les lluites que tenim cadascuna de nosaltres a les nostres entitats, organitzacions, associacions, que potser tenen punts en comú, però al dia a dia acabem per separat, no? I sembla que no hi hagi tanta coordinació entre nosaltres. No sé què en penseu. Home, la coordinació és complicada, no? Però el fet que hi hagi espais com el d'Associa't a la Festa, on ens trobem, potser ens permet adonar-nos de que molta gent, molts humans, treballen per diferents causes, però això ens retroalimenta. Jo crec que trobades com aquestes són molt importants perquè comencem a creure en el que fem realment i ens dona empenta per continuar. Sí, bueno, jo estic amb ella, vull dir que sí que és veritat que fa falta més espais on poder trobar-nos i fer la posada en comú, no? I poder-nos conèixer i poder fer un camí tots més a una, perquè sí que dintre de les dinàmiques diàries que portem cadascú amb les nostres diferents lluites no ens dona temps a vegades de ser, o sigui, som molt conscients de la problemàtica que vivim nosaltres o la que defensem, però no som tan conscients de la resta. Bueno, sí que és molt important crear aquests espais on poder fer tota aquesta unió que realment és bàsica. Voldria que, per tancar una mica el nostre debat, féssiu una aportació ja més a mode de conclusió sobre el que us ha portat aquesta trobada de diversitats, de diverses asociacions. Es interesante lo que ha salido en un momento tan cortito para expresarnos, ¿no? Hemos visto desde la lejanía o de la cercanía propuestas y eso es lo que tenemos que aprovechar en este tipo de encuentro, en este tipo de fiesta. Conocernos, convivir y poder proyectarnos para seguir adelante como grupo y como seres humanos. Com dèiem, l'Associa't a la Festa, no? És un espai on podem intercanviar opinions entre diferents entitats que a vegades no ens coneixem i no sabem d'elles i que potser en casos com aquests on veiem les seves activitats i el que realitzen potser podem establir col·laboracions o connexions per un futur entre tots i totes, coordinar-nos i treballar perquè aquesta Barcelona sigui tan rica i plena com és. Sí, de parlar de convivència aquí en 10 minuts n'han sortit molts altres temes, també molt cabdals per la societat, així que el que queda clar és que és molt important seguir parlant de convivència, seguir parlant de diversitat per fer que la societat avanci. La diversidad es algo obviamente tenemos que cuidar y es muy bonito, hay que profundizarla. Yo la mayor dificultad que creo que a veces tenemos es que a las asociaciones nos tratan como empresas y que a veces necesitamos más este diálogo que tenemos entre todos, que nos podemos comunicar no solamente a través de un mail, sino de la forma personal, poder intercambiar ideas, propuestas, pero falta la charla, la convivencia, que no sea tan frío. Bé, jo ja, per començar a avançar, us proposo que treballem sobre un aspecte important que és la definició de les administracions i del poder aquí a Barcelona i a Catalunya en favor de la laïcitat, de la igualtat de les persones. La laïcitat no és només un concepte religiós, com sabeu molt bé, sinó Barcelona, que és una de les ciutats més laïcistes d'Espanya, que es transformi en una capdavantera en aquest sentit. I jo voldria cloure la meva intervenció amb una petita frase, fent trampa perquè la copio d'algú antic, que diu Barcelona sona si la convivència és bona. Molt bé, doncs amb aquesta nota final de l'aportació del company tanquem el debat i segurament ens hem quedat tots convençuts i convençudes que si pensem i aprofundim plegats i plegades sobre qüestions que ens afecten a tots, segurament construirem una societat molt millor. Moltes gràcies.